Falleres i fallers, preguem no s'alcen dels seus seients durant l'espectacle. L'acte està a punt de començar. Des de les profunditats de la mar Mediterrània emergim en un cor de riures i cants, on les ones murmuren els secrets més antics. Les Nereides ens presentem davant vosaltres com a guardianes dels 4 elements, juntament amb l'aigua que ens abraça, el foc que ens inspira, la terra que ens sosté i l'aire que ens embolica. Nosaltres venim a restaurar l'equilibri fonamental entre l'ésser humà i el planeta. La nostra missió és recordar-nos que tots estem interconnectats i que només junts podem protegir i mantindre la dansa perfecta de la naturalesa.
Molt bona nit, falleres i fallers. Molt bona nit i benvinguts a este lloc on els somnis es fan realitat, en este pavelló meravellós ple de sentiment faller i d'emoció com la que estem sentint en estos moments. I és que d'entre 147 candidates, 13 xiquetes i 13 secretes seran les que es representaran per a aquestes falles 2025. I per això, esta nit volem veure com rugís esta fonteta, com vibra, perquè vosaltres, els fallers i les falleres, sou els autèntics protagonistes d'esta festa, que és patrimoni cultural immaterial de la humanitat. I avui, en esta emblemàtica estampa, en este pavelló de la Fonteta de Sant Lluís, anem a fer-vos una vegada més protagonistes, partícips de lo que és, sense dubte, la millor festa del món, les falles! I evidentment, anem a donar la benvinguda fort, en energia. Anem a escoltar a cadascun dels sectors que estem i formem les falles. A veure, escoltem, sector Algirós. Sector Benicarà. Sector Benigànim, Burxassot i Benferri. Sector Botànic La Petxina. Sector Camins al Grau. Sector Campanat. Sector Canyamelar Gran Nazaret. Sector El Pilar Sant Francesc. Sector El Carme. Sector Jesús. I a on està el sector La Creu Coberta? Sector La Roqueta Rancapins. Sector La Seu Cereal al Mercat. Sector Malvarrosa Cabanyal Bequeró. Sector Mislata. Sector Olivereta. Sector Patrais. Sector Pla del Remei Gran Via. Sector Pla del Reyet del Maclet. Sector Poblat al Sud. Sector Quart de Poblet Xirivella. Sector Quatre Carreres. Sector Rascanya. Sector Rusafa A. Sector Rusafa B. Y sector La Sairía. Gràcies a cada un de vosaltres és possible mantenir viva la flama de la nostra cultura i la nostra tradició. I és que és una meravella veure com la nostra benvinguda, capital del Túria, el Cap i Casal, compta amb les millors ambaixadores que fan que siga una festa única e inigualable. Les nostres falleres majors i cors d'honor, un fort aplaudiment per a totes elles. I no podem oblidar els que ens acompanyen esta nit i donen el valor que ens mereix a la nostra festa. Les autoritats així presents, l'alcaldessa de la ciutat de València i les autoritats que ens acompanyen, moltes gràcies per estar així esta nit amb nosaltres. I de la mateixa manera als companys de mitjos i mitjans de comunicació, a les xarxes socials, a les webs, als diaris,
a les ràdios, a les televisions, a tots ells que estan transmetent tot el que està passant en esta fonteta de Sant Lluís, a totes les cases i al vostre casal. Un fort aplaudiment per a tots ells. Així és, Lore, i és que avui, una vegada més, la fonteta es vist de gala en una nit màgica. I no es podia vestir d'una altra forma que, pues, com tu, vestia de gala. Per això tinc el plaer, avui tinc el honor d'estar acompanyat d'una estrella que me va il·luminar en esta nit entranyable, màgica i de somnis que anem a viure aquí. La seva impressionant trajectòria, que combina elegància i experiència, la converteix en un referent en el món faller i de la comunicació, després d'haver presentat en els últims anys alguns dels actes més icònics de les festes de les Falles. Per això, vull un fortíssim aplaudiment, una ovació immensa per a la persona que va acompanyar-me aquesta nit, per a Paloma Gutiérrez. És per a mi un autèntic plaer i un honor presentar esta gala amb Loren Donat. Qui no coneix a Loren Donat? Un referent en el món de les Falles, un excel·lent comunicador que al llarg de tots aquests anys ens ha dut fins a les nostres cases per la televisió de manera brillant cada moment d'esta festa que tant volem. És per a mi un honor estar així amb tu i per això també us demano a tots, per favor, un fort aplaudiment per a Loren Donat. Gràcies a tots, moltes gràcies, Paloma, però la veritat és que tenim que dir una cosa, els afortunats som nosaltres ara mateix de poder viure tan de prop este acte tan bonic i tan esperat en el món de les Falles. Un espectacle que s'ha preparat per a no deixar indiferent a ningú. Com no podia ser d'una altra manera, les meravelloses candidates seran les autèntiques protagonistes d'esta nit i les convertirem en les verdaderes nereides, que són les nimfes en la mà de la mitologia grega. Com en un màgic insomni, al llarg de la nit, les nostres particulars nereides transitaran pels elements de l'aigua, l'aire i la terra per acabar evocant el foc, representat per les 26 candidates finalment triades, que seran les que mantindran viva la flama de la nostra festa. La flama i el foc, elements especials de la nostra festa, com especial serà esta nit. I és que ara volem brillar com elles mateixes han fet durant tot un any, representant a la nostra festa de les Falles d'una manera totalment impecable. I és que anem a rebre-les d'una manera molt especial perquè volem fer brillar la fonteta com elles han brillat durant tot este any. Anem a fer-lo d'una forma totalment diferent. Anem a fer-lo en els mòbils, anem a aprofitar i tota la fonteta va treure els seus mòbils i anem a fer que la fonteta es transforme en el cel més estrellat de la ciutat de València. No enxufeu encara les llanternes perquè farem un compte enrere i tots a la vegada anem a fer que brillen les estrelles, com han brillat les regines i les seues corts d'honor que ens han portat durant tot un any a les Falles. Així que al compte enrere de 3 anem a enxufar totes les llanternes de la fonteta de Sant Lluís. Baixarem la llum. 3, 2, 1, amunt llanternes! Que bonito! Això són les Falles. Impressionant, una ovació per tots vosaltres! Mira quina espectacularitat, que bonica està la Uns fonteta. autèntics privilegiats de poder viure estos moments, Loren. Un moment inolvidable. Estes són les estrelles que han seguit a la cor d'honor i a la nostra Falleres Majors de València en este any inolvidable. Moltes gràcies a tots per la vostra col·laboració i la vostra entrega esta nit. Esperem que disfruteu moltíssim. Gràcies, falleres i fallers! Cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Xiqueta, Valeria Casanova Carratalà.
Chiqueta, Gabriela Giannatasio de Isola Herrera. Chiqueta, Julia Darias Ricardo. Chiqueta, Marina Lacompa Sánchez. Chiqueta, Rocío Paredes Andrés. Chiqueta, Carla Estornell de la Villa. Chiqueta, Lola López Flor. Chiqueta, Sofía Artal Paloma. Chiqueta, Martina Dorado Riera. Chiqueta, Eva Harto Salvador. Chiqueta, Paula Escribano Díaz. Chiqueta, Rocío Bonal Bonal. Cor d'Honor de la Fallera Mayor de Valencia. Señorita Natalia Palomero André. Señorita
Beatriz Prieto López. Señorita Lucía Pastor Ramos. Señorita Celia Fuster Pallares. Señorita Jessica Ojeda Vázquez de Agreros. Señorita Nuria Solar Jiménez. Señorita Ana Miralles Colón. Señorita Carla Olmos Llovera. Señorita Lucía Hernández Caravano. Señorita Marta Teresa Chapa Herrera. Señorita Carmen Moyá Bosca. Señorita Lucía Santa Rufina Terrasa. Fallera Mayor Infantil de Valencia, Chiqueta Marina García Arribas.
Fallera Mayor de Valencia, senyoreta Maria Estela Arlandis Ferranda. València, 26 cors units per una mateixa raó, el seu amor per les falles. 13 dones i 13 xiquetes que en gran honor i responsabilitat agafaren el testimoni de tantíssimes altres, perquè aquesta història cada any escriu un nou capítol. Juntes començarem a escriure una bonica història, una feta de somnis, perquè diuen que si somnies molt fort es fa realitat, i així va ser. Perquè escriure és la manera més profunda de llegir la vida, i nosaltres hem escrit la nostra perquè mai s'oblide tot allò que hem viscut, perquè mai se'ns oblide agrair a València i a les Falles tota la vostra estima. Perquè escriure és la manera més profunda de llegir la vida, i així agrairem a València que estem eternament agraïts amb vosaltres. En vosaltres hem après que la verdadera essència de les Falles no es troba només en l'art efímer que emplantem o en els focs que il·luminen el nostre cel, sinó en el nostre esperit indestructible, perquè sabeu que la verdadera essència de les Falles és invisible als ulls. Però després de certes coses s'ha de tornar a casa. La meua es troba al cor de València, banyada per l'Horta. La meua no és altra que la comissió Bisbe Jaume Pérez i Soria, que junt al sector Quatre Carreres són aquest lloc on la tradició es viu en l'ànima com reflex de l'amor que compartim. Torne amb el cor ple i torne amb moltíssimes ganes de seguir engrandint aquesta festa junt a vosaltres. Donem les gràcies a la vida per haver viscut al barri de Campanar i tindre la meva família fallera al casal de la Falla Manuel de Falla Tamarindo. Ella, que m'ha vist créixer com a fallera i com a persona. Gràcies per agafar-me la mà i acompanyar-me, fent d'este somni una alegria compartida.
Acampanar és correr la paraula significat faller i juntament el Calab han fet més gran la paraula germanor. Germanor que ha unitat i s'ha establit per tota València, per unir cadascun dels casals, barris i agrupacions que ens heu obert els vostres cors. I és que un cor no es valora per molt que tu l'estimes, sinó per com t'estimen a tu els altres. València, ens heu omplit tant el cor que mai tindrem temps en la vida per agrair-vos el vostre caliu, suport i amor cap a totes nosaltres. Perquè l'amor, quan més el dividim, més es multiplica. I així hem fet créixer esta gran família, sumant nous personatges a esta història. Perquè els llibres són els fills de l'ànima i jo en vosaltres he trobat un ben gran on mirar-me. Elles són mis mujercitas, les que li han donat un toc diferent i han fet d'esta història una història única. Les meues estimades Natàlia i Bea, tan dolces i generoses, vosaltres sou el cor tendre d'esta cort que ens recorda que el més important és cuidar-nos les unes a les altres. Cèlia i Lucía, sempre tan elegants i plenes de serenitat, vosaltres sou l'exemple perfecte d'amor i responsabilitat. Gràcies per ser esa força que sempre estava quan la necessitàvem. Jessica i Núria, vosaltres sou la tranquil·litat, l'abraçada plena de saviesa que ens recorda que el més important és la calma. La vostra calma ha sigut el pilar fonamental per a aquest acord. Anna i Carla, dos ànimes inquietes, rebels, valentes i plenes de passió. Vosaltres sou l'espurna que ens ha il·luminat els nostres dies. Lucía i Marta, ferms, sempre tan distingides i decidides. Vosaltres heu brillat en una llum que ens ha inspirat a tots. Gràcies per ser aquest equilibri perfecte entre anhel i estima que ens fa grans. Lucía i Carmen, lleials i fidels, les que sempre ens fan riure i ens recorden que l'amistat és el major tresor. La vostra alegria ha envaït els nostres dies. Diuen que el cor mai oblida el lloc on va deixar els millors batecs, i en el meu vos trobeu vosaltres i les vostres meravelloses famílies. Vos triaria vosaltres en 100 vides, en 100 mons, en qualsevol versió de la realitat. Vos trobaria i vos triaria sempre. Com triaria a aquestes 13 xiquetes i a les seues famílies, tan rialleres i plenes d'entusiasme. Jo no podria haver-les descrit millor. Montfaller, aquestes 12 xiquetes són el meu somriure, el meu lloc segur, el meu refugi. Puc contar-vos que Valèria té una gran capacitat de sacrifici, que Gabriela, al seu cos, no té sang, sinó notes musicals, que Júlia és tot terreny i pot muntar-te una batucada en 2 segons sense perdre el somriure, que Marina és carn i polvorí tot en un, i Rocho és entusiasme i aconseguirà el que es propose en esta vida. Carla és protectora i sempre té paraules d'alè per a totes. Lolita és pura energia i real i infinita. Sofia té la paraula responsabilitat arrelada. I Martina és aquesta bondat infinita que junt a Eva i la seva innocència i amabilitat fan ese tàndem perfecte d'eixe que necessites al teu costat. Paula és elegància, des de sempre i per a sempre, 46 i 47. I per últim, Rosy, generositat extrema i somriure hipnotitzador. Junt a elles, les nostres majors i les seues famílies. I com no, les nostres. El nostre gran exèrcit sempre darrere. Treballadors, valents i molt divertits. Mai més tornarem a caminar soles. Ja som una única família. Per sempre en família 2024. Recordeu, amores, vosaltres sou les que ompliu el món de sol. Gràcies per il·luminar-me sempre. I si
parlem de llum marina, no podem oblidar-nos de 6 esteles que ens il·luminen des del cel, que d'eixes ne tenim unes quantes. Enguany s'han afegit 2 ben grans. Allí on esteu, Carla i Artur, sempre sereu part d'esta història. Sempre serem 80 i mig. Gràcies als nostres jurats per veure en nosaltres la capacitat d'escriure este meravellós relat. Alguns deien que estàveu botxos, però puc dir-vos un secret? Les millors persones ho estan. I és que les persones més importants de les nostres vides no es busquen, la vida te les presenta. I la vida ha posat davant de mi històries apassionants que resisteixen temps i distàncies. Burgos ens conta llegendes de devoció i tradició. Castelló, la història d'un poble unit en moviment. Perquè podran tallar totes les flors, però no podran parar la primavera de Múrcia, ni tampoc este poema vibrant escrit en el llenguatge del foc que és d'Alacant. Belén, Lourdes i Alba. Diuen que al final les ànimes bessones es tornen el mateix amant. El nostre està banyat pel Mediterrani i en aquesta amagatall romandrem juntes per sempre. Perquè si les nostres festes ja són increïbles, quan estem juntes les convertim en invencibles. Castelló i Alacant, Vega, Inés i Martina. Quina fortuna poder dir-vos, amigues, per sempre 2024, per sempre del meu cor. Vos estime! Que el major orbes és menut, que tota la vida és somni i els somnis, somnis són. El nostre ha estat cuidat per persones que fan possible que les falles continuen sent l'essència de València. Maria José, Santi, directiva i membres de Junta Central Fallera. Avui estem fent cara i encara ens queden pàgines per escriure i llegir junts, perquè la gratitud és la memòria del cor i els nostres cors estaran en vosaltres eternament agraïts. Perquè el que fas marca la diferència i has de decidir quin tipus de diferència vols marcar. Per a mi, la gran diferència ha sigut tindre-vos al meu costat, a Junta Central Fallera, als meus vices, a Nico i a Santi. Gràcies per fer d'este any una combinació perfecta de comèdia i aventura. Perquè si parlem d'aventura, no podem oblidar-nos, Marina, de tot este capítol que hem escrit juntes, perquè sempre seràs la clau que obri tots els valls. Amb tu tot és possible, fins i tot l'impossible, i així ho has demostrat en ser guia per als més menuts i inspiració per als més majors. Gràcies, la meva xicoteta princesa, per recordar-nos que la matxa existís i que la portem dins de nosaltres. Continuem escrivint juntes este conte, tota la vida, perquè no hi havia a València dos amants com nosaltres, amants de la nostra festa, perquè diuen que l'amor consisteix en trobar algú en qui compartir les teues rareses, i jo he tingut la sort de trobar-te tu i a la teua meravellosa família. Gràcies, Marina. Maria Estela, Mistelita, gràcies per tot el vingut este any. Has sigut i seràs el meu referent faller, la meva companya de viatge, de vida, la meva companya de rialles i de nervis. Perquè el que fas marca la diferència i tu has sigut la meva diferència. Gràcies per tot el vingut d'este any, per regalar-me a la teua família. Ja estarem unides per a sempre. T'estime! Abans d'este capítol en la història de les nostres vides, hi havia un que brillava en una llum inigualable. Eixa llum és la meva família, perquè al cor d'una família hi ha màgia, i la meua està multiplicada per 8, perquè una família
no és una cosa important, és tot. I per a mi, Jaime, Guillermo, Ángela, Laura, Pepe, papà, mamà i Diego, sou tot. En especial, els meus pares. Eixa estela que vau veure per a decidir el meu nom és la mateixa que ens ha portat fins ací. I sabeu per què? Perquè aquesta estela sou vosaltres. Mamà, tot i que algun moment aquesta estela semblava apagar-se, és exemple de fortalesa i una font inesgotable d'energia. Això també és vostre. Què dir de les persones que mai m'han faltat? Iaios, cosins i tios. També aquestes dues personetes que em van regalar els meus pares, Clàudia i Lucas, els meus incondicionals, els que han sabut adaptar-se a qualsevol moment. I per descomptat, els meus pares, els que s'han sacrificat per mi. Papi, mai m'hagués imaginat veure't vestir de faller. Això sí és marcar-te un gol de campionat. Mami, gràcies per ensenyar-me a viure aquesta festa amb tanta intensitat, fent que no puga viure sense ella i fent que no puga viure-la sense tu al meu costat. Tant de bo, quan crezca, sigui una dona tan valenta i forta com tu. Vos estime a tots! No podem tornar enrere i començar de nou, però sí podem començar avui i fer un nou final. Per això estem ací, per a crear tots junts el final d'este capítol. Em creixeria el nas com a Pinotxo si diguera que no em fallàssim a acabar. Però, Maria Estela, quant de temps espera sempre? De vegades, Marina, només un segon. Per això, Falleres Majors de València 2025, esteu preparades per a escriure la vostra pròpia història? Així deixem paper i tinta, moltes pàgines en blanc que omplir i disfrutar. Deia Horaci Ibáñez que on un home fa la seva fortuna i constituís la seva família, allí està la seva verdadera pàtria. La meua pàtria és València. La meua fortuna sou vosaltres. Així que, amb el cor tranquil i una sonrisa als llavis, les Falleres Majors de València van posar el fermall a este capítol. Perquè encara que el nostre retrat acabe, el nostre amor per València, per la seva gent i per la seva festa serà etern. I és que, encara que avui s'acomiadem, sempre podrem tornar a rellegir el capítol més meravellós de la nostra vida fallera. Gràcies, València! I fins sempre! Moltíssimes gràcies per aquest entusiasme, per aquesta responsabilitat i per aquest compromís amb la nostra festa. València vos està molt agraïda. Despedim amb un fort aplaudiment a la Cor d'Honor de la Fallera Major Infantil de València. Xiquetes, Valeria, Casanova, Carregalà
y Gabriela Yanatasi Renisola Herrero. Julia Darius Enrical y Marina Lacomba Sánchez. Rocío Paredes Andrés y Carla Estornell de la Niña. Lola López Flor y Sofía Artal Palón. Martina Dorado Rivera y Eva Arco Salvador. Paula Escribano Díaz y Rocío Bonal Bonora. La Fallera Mayor de Valencia, señoretes Natalia Palomeno Andreu y Beatriz Prieto López. Lucía Pastor Ramos y Celia Fuster Pallarés. Ojeda Vázquez de Agredos y Nuria Solás Jiménez. Ana Miralles Coloma y Carla Olmos Llovera. Hernández Caraval y Marta Teresa Chapa Herrero. Carmen Moya Boscán y Lucía Santalfina Terrasa. Benvolguda Marina, el teu somriure i la teua simpatia, eixa natalitat única, ha deixat una huella inesborrable en el cor de tot el món faller. I avui, cap d'un any ple d'emocions i d'haver representat amb orgull a les nostres benvolgudes falles, no t'acomiadem, perquè formes part de la nostra història. Eres y siempre serás part del present y del futur d'esta festa. Gràcies per recordar-nos que a través dels ulls d'una xiqueta l'Esperi Faller amb més força que mai. Vos demanem un fortíssim aplaudiment per a la Fallera Major Infantil de València, la xiqueta Marina García Arribas.
Maria Estela, durant aquest any has captivat el món faller, sorprenent a tots en què has tingut, a tot el món que ha tingut el plaer de conèixer. La teua proximitat, hospitalitat i humilitat ha brillat en cada racó de la nostra festa, demostrant que has estat a l'altura de tan alta responsabilitat. En un any on has sigut el centre de totes les mirades, els teus ulls han transmès la passió per una festa que batea amb força. Has mostrat coratge i vitalitat per afrontar cada situació. I el més important, has impregnat d'il·lusió a tot el món faller. Per això, avui no ens despedim de tu, perquè sempre seràs la nostra flama eterna. Despedim en un fortíssim aplaudiment a la nostra fallera major de València, Maria Estela, Arlandis i Fernando. I ara us demanem que continueu en aquest fortíssim aplaudiment per a despedir a les nostres candidates mentre se retiren per a preparar-se per a la seva desfilada més especial. Un fort aplaudiment per a totes elles!